el govern ha donat una resposta, no? Però volem assenyalar, i no solament perquè estiguem aquí, sinó perquè realment ha estat transcendental el paper que ha jugat el Parlament amb aquesta epidèmia. L'Acord Nacional per la Prevenció del VIH i contra l'estigma associat, aprovat pel Parlament de Catalunya el 6 de març del 2014 amb el suport de tots els grups polítics en representació, va ser un esdeveniment històric, tant a nivell català com europeu. Esdeveniment que celebra enguany el seu primer aniversari. Esdeveniment que posa sobre la taula que alguns dels reptes contemplats encara estan pendents, tot i els esforços esmerçats perquè aquest acord no sigui paper mullat. L'acord pretenia revolucionar la prevenció, lluitar contra l'estigma relacionat amb el VIH, que encara avui continua enquistat a casa nostra, i pretenia també que les entitats que estan fent front a aquesta epidèmia no es trobessin col·lapsades pels problemes de sostenibilitat d'un model d'atenció i prevenció que requereix canvis. Malauradament, un any més tard, les possibilitats que oferia aquest acord sí que poden arribar a esdevenir paper mullat. Ara o mai, aquest acord ha de ser l'agenda política que ens guiï. Ara o mai, els compromisos del Parlament de Catalunya i de la Generalitat s'han de complir. Les entitats de lluita contra la sida hem seguit treballant per fer realitat aquest acord. Avui toca al país decidir si ens volem sentir orgullosos i orgulloses de la feina feta. Ara o mai, volem que es faci efectiu l'Acord Nacional per la Prevenció del VIH contra l'estigma associat, aprovat pel Parlament el 6 de març de 2014.